Els alumnes de sisè del CEI Pintor Castell vos volen ensenyar com muntar una batucada escolar. La samba ve de Brasil i acompanya una de les festes més populars a eixe país, que és el Carnaval. Nosaltres vos ensenyarem com muntem la batucada al nostre col·le, amb uns instruments un poc diferents. El primer instrument que vos anem a ensenyar és el surdo, en este cas el surdo 1, i tocarà este ritme. El següent és el surdo 2 i fa aquest ritme. Nosaltres hem introduït també uns poals a la nostra especial batucada. I què fem amb el xòcalo? Doncs el substituïm per sonalles, per maraques, inclús per un shaker. També introduïm panderetes i algun que altre esquellot. Els triangles també són importants a la nostra samba batucada, així que aquest és el ritme que fan. Ara vos ensenyarem com sonen els dos surdos junts i després veureu com sona tota la batucada. Esperem que vos hagi agradat aquest vídeo. Practiqueu i munteu una batucada al vostre col·le. Volem aclarir que aquesta és una samba molt senzilleta, però a nosaltres ens resulta i ens fa divertir-nos i ballar a tope.